Estem a l'estació de tren de Pradell de la Teixeta. Aquest túnel que tenim aquí darrere va ser construït el 1890 i durant anys va ser el més llarg de l'estat espanyol. Durant la Guerra Civil, aquest túnel va portar piles i piles de ferits de la guerra perquè just aquí a l'estació hi havia un hospital de campanya. Diuen, però, que un d'aquests trens va portar una noia, una pupilla de Madrid que, oh senyors, anava amb mitges, cosa molt estranya. Encara no se'n coneixien gaires d'aquelles de nylon. Diuen, però, que no van ni arribar aquí a l'estació, sinó que la van tirar al túnel. I la pregunta seria, per què es tira una xicota de Madrid amb mitges al túnel? Doncs perquè el túnel, vosaltres no ho sabeu, jo us ho explico, hi ha una cova enorme, que no se sap on te porta, però ja sabeu tot això de les encantades i de les dones d'aigua i dels follets, que encara que vinguin del nord de Catalunya, sí, de vegades fan vacances, i jo tinc la teoria que tenen aquí un resort d'aquests, el Priorat, perquè sabeu que al Priorat tothom hi ve. Per tant, aquella noia, la meva teoria, com us dic, és que en lloc de ser una pubilla de Madrid amb mitges de nylon, era una encantada, una fada, i tota ella brillava amb aquella pols màgica que tenen al voltant. I és que això també és el Priorat.